pimiento descalivada, la berenjena. Tatín d'escalivada tèbia amb bacallà a la bilbaïna i melmelada de fruites del bosc, amb anxova, oliva i formatge de cabra. Voilà. Si aquesta tapa l'acompanyem amb una bona copa de vi o una canya, només ens costarà 1,95 €. És el preu que ofereixen 33 bars i restaurants de 9 barris, tots els dijous des de les 7 de la tarda fins les 10 de la nit. Les ofertes s'inclouen dins la iniciativa Ruta de Tapes Pinxo Panxo, impulsada pel districte de Nou Barris, juntament amb els eixos i associacions comercials. Esperem que això generi molt moviment també de fora del barri, no només del barri del districte, sinó que també gent d'altres districtes de la ciutat vingui al districte de Nou Barris a gaudir doncs, les curses, doncs, evidentment les tapes, i disfruti, aprengui, vegi noves realitats, i per altra banda que vingui també gent de fora de la ciutat fins i tot, que això és el que es pretendria a través del, doncs, del desenvolupament del pla de turisme. Pels restauradors aquesta és una oportunitat per donar a conèixer les seves tapes i omplir encara més els seus locals un dijous al vespre. Arrencar la gent de casa, vull dir que el dijous surti de casa i aprofiti, per, a part d'anar a comprar botigues, de que puguin gaudir d'un sopar a un pinxo, amb una tapa, que puguin, per un preu molt assequible, i puguin disfrutar tant en compres de comerç com en restaurants. A Barcelona som més de sortir del treball cap a casa i tal, però cada vegada surt molt més, eh? Vull dir que la gent comença a tenir una cultura de sortir, de fer els vins, també de passejar-se, de fer un tema gastronòmic, d'agafar unes tapes. S'han repartit 12.000 tríptics com aquests pels diferents locals, on s'hi pot trobar un mapa amb les 5 rutes proposades i l'explicació de totes les tapes d'oferta. Germinat d'all i perfumat amb bales de ginebra.